Hola, què tal? Molt bona tarda. Terrassa Cull avui al Nattec, una jornada tècnica per difondre la història i l'evolució del suro i el cava a Catalunya. Fins demà s'abordarà la relació entre el cava i el xampany, entre el model català i el francès, així com la seva evolució i el patrimoni amb sessions teòriques i visites i excursions. Us ho expliquem de seguida, abans altres temes en forma de titulars. Terrassa en Comú, Esquerra Més i CUP crida per Sabadell qüestionen la necessitat de la B40 i proposen un nou model territorial basat en un procés de participació ciutadana. El Cinema Catalunya celebra 100 anys amb un programa d'actes durant tot l'any. La commemoració del centenari vol ser una festa compartida amb tota la ciutadania. La temporada d'Arts Visuals a Terrassa recuperarà la figura de Lluís Jové amb una antologia i una retrospectiva que es podrà veure al setembre a la Sala Montconill. El Museu de la Ciència i Tècnica de Catalunya acull avui una jornada sobre el suro i el cava per explicar la importància que van tenir en el desenvolupament industrial català. A banda de l'àmbit més acadèmic, la jornada inclou un tas de caves, escumosos i xampany i una visita als llocs de referència de la producció sorera, Palafrugell i Caçà de la Selva. El Museu de la Ciència ha acollit aquest dijous una jornada tècnica sobre el suru i el cava per donar a conèixer la història d'aquests sectors i la seva importància en el desenvolupament industrial de Catalunya. Tot i que el suro ja s'utilitzava per tapar ànfores i gerres en l'antiguitat, a principis del segle XVIII va començar a les comarques gironines una potent manufactura que posteriorment es va industrialitzar i que ha arribat fins als nostres dies. Diverses conferències han abordat la relació entre el cava i el xampany, entre el model català i el francès, així com la seva evolució i el patrimoni. Va ser un mercat mundial, va ser un... Un, un sistema mundial podríem dir, eh, eh, hi havia relacions empresarials, estratègies empresarials gestades a Alemanya, continuades al, a Catalunya i acabades a Portugal. Es comprava matèria prima al nord d'Àfrica per ser transformada a França o per ser transformada a Espanya. Es venien taps arreu del món, bàsicament eh, taps que sortien, taps i altres productes que sortien d'aquesta zona. I Terrassa hi té el seu lloc en aquesta història, perquè va ser precisament a la nostra ciutat on Pau Galí va elaborar el primer cava que es va fer a Catalunya. Això vol dir, és el reflexe d'una gran activitat, d'una gran activitat que hi havia aquí, de vinyes, vinyes, camps, que hi havia eh, a la ciutat de Terrassa. És a dir, que podem afirmar, i després ho veurem, que això ja esdevenia una potent indústria vinícola en el, en el país. A banda de l'àmbit més acadèmic, la jornada inclou un tast de caves, escumosos i xampany i una visita als llocs de referència de la producció sorera, Palafrugell i Caçada la Selva. Continuem parlant del NACTEC, que participa aquests dies al Museu UNWIC. Més de 3.000 museus, galeries d'art i institucions culturals de 70 països es reuneixen sota el hashtag Museu UNWIC, un esdeveniment on les converses giren al voltant de la preservació i la celebració de la cultura, la memòria i el patrimoni cultural, però també aborda la tolerància, la vida en societat i la llibertat d'expressió. A Espanya són més de 230 els museus que participen en el Museu WIC que s'allargarà fins diumenge i entre els quals figura, com dèiem, el Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, el NaTEC. Aquest any se celebra la seva tercera edició i com a novetat permet als usuaris viure la cultura i tenir accés a la cara més desconeguda dels museus. L'accés és fàcil. A través de les aplicacions de Twitter, Periscopi i Vine, s'ha de seguir l'etiqueta que correspongui a cada jornada. Cada dia de la setmana es poden veure coses diferents. Per exemple, aquest dijous es dedica la jornada al patrimoni cultural, els tresors i les reserves, sota l'etiqueta Heritage MW. Iniciar un procés de participació ciutadana per decidir el nou model de desenvolupament territorial del Vallès. Això és el que proposen forces d'esquerres de la comarca. L'aliança entre Terrassa en Comú, Esquerra Més i CUP crida per Sabadell, qüestiona la necessitat de la B40 al quart cinturó i demana passar pàgina. Les forces d'esquerres de Terrassa i Sabadell han posat per primer cop de manifest la seva aliança per construir un model territorial alternatiu. Una iniciativa que passa per replantejar la construcció del tram del quart cinturó que ha d'unir les dues capitals ballesanes. Els representants de Terrassa en Comú, Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres i CUP, Crida per Sabadell, coincideixen en que cal passar pàgina en la construcció d'una infraestructura que es va començar a projectar als anys 60, proposant l'inici d'un procés de participació ciutadana. Jo crec que no se'ns escapa que estem en moments de canvi generalitzats en tots els àmbits que afecten a la ciutadania i un d'ells, com no pot ser d'altra manera, és el projecte, el projecte territorial, el projecte del territori que va més enllà de cadascun dels municipis i que en primera instància a nosaltres ens afecta en tant que comarca o àmbit territorial del, del Vallès. Per tant, la compareixença d'avui, en tant que tots som representants d'un conjunt d'organitzacions que creiem que aglutinen tot un recolzament i pes ciutadà molt important al darrere, compareixem per, per manifestar la necessitat de que en aquests moments cal iniciar un procés. El quart cinturó és el gran símbol del vell paradigma de la mobilitat al eh, Vallès. Uh, i com a tal no? uh, creiem que el que cal és superar no? uh, un debat sobre Quart Cinturó, un debat sobre traces, no? un debat sobre urgències, un debat uh, sobre deutes històrics, uh, i el que ens cal és uh, parlar del cost d'oportunitat que té en aquests moments uh, la inversió que hi pugui haver en aquest territori. La foto d'avui crec que, té, que, té, que és un punt de partida de com s'han d'intentar fer les coses a partir d'ara en, en, en aquest territori. Aquesta ciutat, aquestes dues ciutats comparteixen un espai central eh, important que s'ha de treballar, que s'ha de definir, que s'ha de preservar i que millor que fer-ho conjuntament. Aquesta acció suposa la proposta de resolució que els dos partits del govern de Terrassa presentaran en el ple ordinari d'aquest dijous per sol·licitar més finançament per l'acabament total del projecte de la B40. Xavier García Albiol ha criticat la retirada del bus de Felip VI a la seva visita a Terrassa. El coordinador general del PP a Catalunya, que ha presidit la Junta Comarcal del PP al Casal Civil de Can Aurell, ha explicat que els GES li produeix pena. Albiol també ha afirmat que veu molt factible l'escenari de noves eleccions generals. El coordinador general del Partit Popular de Catalunya, Xavier García Albiol, ha visitat Terrassa aquest dimecres per presidir la junta comarcal que s'ha celebrat al casal cívic de Can Aurell. El líder parlamentari del grup popular s'ha referit a la polèmica generada després que l'Ajuntament decidís retirar el gust del rei Felip VI. A mi, a mi em produeix pena, em produeix pena veure com en una ciutat on hi ha problemes, eh, com segurament la, la resta de ciutats similars a, a Terrassa, que l'alcalde i el govern doncs, els dediquin a, a fer aquest tipus, a, a, perdre el temps amb aquest tipus d'accions a mi em produeix pena. Segurament hi ha molts aturats a Badalona, a, a Terrassa, perdó, Amb aquests moments hi ha molts d'aturats a Terrassa que necessitarien una mica més d'atenció del seu ajuntament. Aquesta és la primera vegada que la Junta Comarcal del Vallès Occidental se celebra en format obert. A la trobada hi han assistit una cinquantena de militants i portaveus de les juntes locals de la comarca. Per mi és bàsic, per poder construir un projecte que sigui referent de molts més catalans dels que en aquests moments eh, ens voten, poder conèixer l'opinió d'aquells que estan a peu de carrer. I qui estan a peu de carrer són les juntes locals i són les juntes comarcals. I això doncs, jo tinc molta experiència perquè he estat president local molts anys, perquè he estat alcalde. García Albiol ha reconegut també que els casos de corrupció del Partit Popular els van passar factura en les darreres eleccions generals uns comissis que preveu com a molt factible que s'hagin de tornar a repetir davant la manca d'acords d'investidura. Ficosa i Panasonic han desenvolupat un retrovisor interior intel·ligent. El sistema compta amb una pantalla integrada que amplia el camp de visió posterior fins a 50 graus i redueix considerablement els angles morts. A principis de 2018, els vehicles hauran de circular amb aquest sistema integrat. comfort driving Un retrovisor interior intel·ligent que millora la visió posterior. El sistema s'anomena IRMS i compta amb una pantalla integrada a l'estructura habitual dels retrovisors, que pot funcionar segons les necessitats del conductor, com a mirall o com a monitor de càmera digital d'alta resolució situada a la part posterior del vehicle. El sistema és el primer producte que neix de l'aliança entre Ficosa, proveïdor global de sistemes de visió d'alt contingut tecnològic per a l'automoció i Panasonic, la multinacional japonesa. Les dues empreses afirmen que és una mostra del potencial que té aquesta unió per aconseguir liderar aquest sector en el futur. El retrovisor interior intel·ligent, diuen, atorga un valor afegit al mirall convencional, millorant l'experiència de conducció i incrementant la seguretat i el confort al volant. Asseguren que aquesta solució amplia el camp de visió visió posterior fins a 50 graus i es redueixen considerablement els angles morts. També atenua els enlluernaments i millora la visibilitat en zones de poca llum. A mitjans d'aquest any s'ha d'aprovar la regulació europea d'aquest àmbit i es preveu que a principis de 2018 els vehicles ja circulin amb aquest sistema integrat. La Fundació Docència i Recerca de Mútua busca finançament per investigar el cadàsil, una malaltia genètica sense tractament. Per aquest motiu, ha obert un projecte de micromecenatge per a projectes científics. De moment han aconseguit 3.000 euros, però necessiten recaptar el doble. La Fundació Docència i Recerca Mútua Terrassa busca finançament per investigar el cadacil, una malaltia genètica sense tractament. Per aquest motiu, el Laboratori de Farmacogenòmica i Genètica Neurovascular ha obert un projecte a Precipita, la primera plataforma pública de micromecenatge per a projectes científics. De moment han aconseguit 3.000 euros, però necessiten recaptar el doble de fons per començar a estudiar. A partir eh, dels 20 anys, normalment, els primers símptomes solen ser migranyes, migranyes amb, que es diuen, un tipus de migranya es diu migranya amb aura, eh, i a partir dels 30-40 anys és quan comencen a aparèixer aquells infarts cerebrals recurrents. El cadacil és la causa més freqüent de demència vascular hereditària, la principal causa d'infarts cerebrals d'origen genètic i provoca incapacitat a edats força primerenques. El tractament que s'utilitza actualment és un tractament per intentar evitar l'aparició d'aquests infarts cerebrals, però és un tractament que s'utilitza en qualsevol tipus d'eictus que és el tractament, bàsicament, amb aspirina. La investigació que lidera la Fundació Terrasenca pretén ajudar a comprendre la causa de la malaltia i ja ha descobert que existeix una proteïna que pot intervenir en la seva aparició. Nosaltres hem descobert una proteïna que sembla ser que podia estar associada amb el cadacil, una proteïna diferent que de, de la, del NOC3 i que podia estar influenciant l'aparició d'aquesta malaltia i és el que pretenem estudiar ara en el futur. En malalties poc freqüents és difícil obtenir finançament per la investigació. Per això, des de la Fundació col·laboren amb altres centres europeus que estudien el cadacil i centres espanyols que diagnostiquen la malaltia. El Club Natació Terrassa va classificar-se en quarta posició en el quart torneig internacional Barcelona Waterpolo Undertent, que va celebrar-se entre dijous i diumenge passat a les instal·lacions del Club Natació Barcelona. La competició va plegar 28 equips formats per jugadors menors de 10 anys, de categoria Benjamí. El conjunt de Manel Llobregat, enquadrat en el grup B, va signar una primera fase impecable en vèncer els sis partits que va disputar. Com a primer classificat del grup B, el Conotació Terrassa va creuar-se en quarts de final contra el segon del grup D, el Bogliasco Italià, el qual va guanyar per 7 a 5. La trajectòria immaculada dels agarens es va interrompre en semifinals, ronda en què van caure contra el club de Waterpolo Màlaga per 9 a 5. La derrota va conduir els de Manel Llobregat al maig pel tercer i quart lloc, que va decantar-se del costat del Conotació Mataró per 5 a 3. El Cinema Catalunya està d'aniversari i celebra 100 anys amb un programa d'actes durant tot l'any. La commemoració del centenari vol ser una festa compartida amb tota la ciutadania. Per això s'han organitzat un conjunt d'activitats pensades per a tots els públics. El cinema Catalunya acaba de fer 100 anys i per celebrar-ho posa en marxa un programa d'actes que tindran lloc des d'aquesta mateixa setmana i durant els propers mesos. Va ser un 28 de març de 1916 quan aquesta sala del carrer Sant Pere va obrir les portes i actualment és l'únic cinema en funcionament al centre de la ciutat. Amb el canvi de segle, el Catalunya, i ja ho sabeu, va passar a ser de titularitat municipal. Des de llavors, l'Ajuntament de Terrassa aposta fort per un cinema públic de qualitat una prova més del compromís municipal amb la cultura. La commemoració dels 100 anys del cinema a Catalunya vol ser una festa compartida amb tota la ciutadania. Per això s'han organitzat un conjunt d'activitats pensades per a tots els públics. Començaran aquest divendres 1 d'abril amb una sessió especial en la que es projectaran films de l'època amb música en directe. És una selecció de diferents curs D'aquella època n'hi ha de molt interessants, alguns més de, de caire documental, per exemple, doncs, de la Terrassa Industrial, i d'altres doncs, més doncs, en clau d'humor, per exemple. I el que farem és intentar reproduir com devia ser una projecció d'això d'ara fa 100 anys. A més, aquesta setmana el preu de l'entrada serà reduït. Del 22 d'abril a l'1 de maig, el cinema acollirà 6 sessions del Festival Internacional de Cinema d'Autor de Barcelona. També està prevista una visita guiada al Centre de Conservació de la Filmoteca, al Parc Audiovisual i la projecció d'algunes de les grans pel·lícules de la història del cinema. Coincidint amb el centenari, l'Ajuntament vol renovar la pàgina web del cine i permetre la venda d'entrades online. Lluís Jové, artista terrassent inclassificable i poc conegut, serà un dels protagonistes de la nova temporada d'Arts Visuals de Terrassa. Una antologia retrospectiva recordarà la seva producció des dels anys 70 fins als 90. La temporada tindrà tres espais com a eixos principals, la sala Montconill, la casa Soler i Palet i el recuperat Espai 2. La temporada d'arts visuals a Terrassa recuperarà la figura de Lluís Jové, artista inclassificable i sovint poc conegut, amb una producció prou important, sobretot des dels anys 70 fins la seva mort, el 1991. Ho farà amb una antologia retrospectiva que es podrà veure el setembre que ve a la Sala Montconill. El seu inici és un inici dintre del món conceptual que va passar pràcticament inadvertit. I aquest inici que va passar absolutament inadvertit pel conceptual vam tenir la gran sort el Toni Verdaguer, a l'època, amb una càmera, un Super 8, que era ja això, tornar al, a la paleontologia, es va dedicar, fil per randa, a cada esdeveniment, a cada environament, que així anomenava en Lluís a les seves obres, filmar-les. I aquest document gràfic és un document superpotent. Vam veure que era un, bueno, que era un, un talent a redescobrir, perquè, de fet, de fet, ens hem trobat que el Lluís Jové fins ara no hi havia ni tan sols allò que es diu l'article de la Viquipèdia. O sigui, entraves a internet i Lluís Jové no apareixia. No? I és un artista que va fer moltes coses, no només va conceptual, com ha explicat, sinó pintura, dibuix, col·laboracions amb arquitectes, escultura, escultura morals, morals repartits per la ciutat, morals que han desaparegut. En aquests vídeos es poden veure, per exemple, les representacions artístiques més espectaculars de Jové, quan creava estructures amb bosses de plàstic a espais com els pisos de Sant Llorenç, la xamaneia de la Bòbil al Mirall o la plaça Vella. La temporada d'arts visuals proposa tres espais. La sala Montconill, on hi haurà cada dos mesos una exposició d'aquells artistes professionals i més consagrats al Recuperat Espai 2, que de setembre de 2016 a agost de 2017 acollirà exposicions centrades en la fotografia contemporània i el fotollibre, i la Casa Soleil Palet, on es mostraran artistes emergents i locals. Un d'ells serà Imanol Boisan, autor del cartell del cicle i que ha reivindicat el collage com a mitjà d'expressió. Per mi sí, perquè jo ho faig a diari, però parlant amb la gent no, no té el pes potser que tenen altres llenguatges. No? I alhora em sembla un llenguatge molt democràtic també, perquè tothom pot enfrontar-se al col·legi, no cal saber pintar, no cal saber tècniques, només has de retallar i enganxar i, i pots trobar solucions formals molt interessants i, i que cadascú s'expressa d'una forma determinada. Algunes de les exposicions quedaran recollides en les col·leccions editorials de Terrassa Comissariat. L'escenari de la sala de Maria Plans viurà aquest diumenge l'espectacle Bad Translation de Cris Blanco, emmarcat en la programació del Centre d'Arts de Escèniques. Bad Translation està coproduïda pel mateix CAET, el Mercat de les Flors, el Graner i la Casa Incendida. Es tracta de l'última peça de la performer Cris Blanco, que posa el focus en tot allò que es perd en una traducció, amb els matisos, context o detalls, entre d'altres aspectes. Cris Blanco barreja gèneres escènics, juga amb els trucs de la vista, canvia el significat de signes i objectes i ens convida a contemplar la realitat que ens envolta des d'un punt de vista nou. Les seves creacions combinen en un desplegament de gran creativitat, molt d'enginy i grans dosis d'humor. Bad Translations forma part de la línia de programació més tenetera i comptarà amb un col·loqui un cop acabada la funció. L'obra es pot veure aquest diumenge a les 6 de la tarda a la sala Maria Plans. Doncs, amb aquest apunt cultural ens acomiadem. Recordeu que teniu més informació al terrassa-digital.cat, també a través de Facebook, Twitter i YouTube. Gràcies per la vostra atenció i fins demà. Que acabeu de passar una bona tarda.